Això és ja el saqueig i la desvergonya sense límits. És un capítol més d'aquesta història de corrupteles de l'aeroport de Castelló. Carlos Fabra, president d'Aerocas, donava diners públics per a que s'organitzara durant els anys entre 2006 i 2010 un torneig de golf al seu propi camp de golf, al camp de golf que Carlos Fabra presidia, el camp de golf del Mediterrani. Aerocas, presidit per Carlos Fabra, signa un contracte de patrocini amb una empresa, Match Golf Consulting, per a que es monte el torneig de golf en el club de golf del Mediterrani, també presidit per Carlos Fabra. És a dir, els diners públics passant a mans privades i ja sense amagar-se.